En aquest vídeo aconseguirem capturar fotografies 360 graus des d'un smartphone mitjançant Google Street View. Primer de tot, ens hem de descarregar l'aplicació i fer un clic a crear l'opció fotografia esfèrica. Des de la càmera anirem fent captures i enllaçant gràcies a aquests cercles de color taronja. Un cop fetes totes, cliquem el signe d'acceptar. Un cop fetes, les podrem publicar al nostre usuari de Street View. Però com descarregar aquesta fotografia 360 i guardar-la al nostre ordinador? Doncs ho farem des del nostre PC, amb ajuda d'aquest programa. Us deixo el link per la descàrrega a la descripció. Necessitareu també fer d'altres passos. Us ho ensenyo. Hem d'obrir diverses finestres. Una amb les nostres fotografies de Street View, una altra on poder visualitzar els panorames i la última finestra serà el programa on descarregarem finalment la nostra fotografia 360. A la descripció deixo els links per poder obrir totes aquestes finestres. Així els passos seran: primer, obrim la fotografia que ens interessi i copiarem la URL. Aquesta l'haurem d'enganxar a l'Street View obert a l'altra finestra. I poder així capturar el panorama per poder-lo després enganxar al programa de descàrrega.